Cuina sense pares. Avui farem Botifarra esparracada. Els ingredients són 2 botifarres, mongetes seques cuites, bròquil prèviament bullit, oli d'oliva i sal. Anem a fer-ho. Agafem la botifarra, l'obrim pel centre sense acabar de tallar-la del tot. Amb una forquilla l'aixafem amb força. Quan més aixafada estigui, més ràpid i millor courà. Si voleu fer-ne de més originals, podem posar el bròquil o qualsevol altre ingredient, com formatge o pernil, dintre de la botifarra i enrotllar-la. Quan la planxa sigui ben calenta, hi posarem la botifarra i la deixarem coure uns 5 minuts. Mentre cou la carn, passem per l'aigua, les mongetes seques bullides i el bròquil, i en una paella ho saltegem tot amb un pessic de sal durant uns minuts. Un cop la botifarra sigui cuita pels dos costats, la posem al plat i l'acompanyem amb les mongetes, el bròquil i un bon raig d'oli d'oliva. I ja tenim la botifarra esparracada. Consell: podem coure les mongetes i el bròquil a la mateixa paella on hem fet la botifarra, així us quedarà més gustosa la guarnició. A menjar!